el meu nom és Iris i vinc de l'escola de Sant Boi al Rossell. Hola, bon dia. Em dic Xabeli i vinc del Joan Salamero. Hola, em dic Erika i l'any passat estudiava al Salvador Lluc. Hola, em dic Emma i l'any passat estudiava al Jaume Mas. Hola, em dic Daniela y l'any passat anava al Col·legi Salvador Lluc. Hola, me llamo Marc y yo iba a la SOFA. Hola, soc el Pol i l'any passat estudiava al Jaume Mas. Hola, sóc l'Alba. Hola, soc el Martí. Hola, soc l'Arnau. Hola, soc el Ferran i abans anàvem a l'escola de Campurnyà. Jo el que trobo diferent entre la primària i ara la secundària és que tens que ser una miqueta més responsable, ja que sense l'ESO no pots estudiar quasi ninguna cosa. Jo el que trobo de diferent entre la primària i la secundària és que vas pujar una mica al nivell i fas més exàmens i tens que ser més responsable. Jo he trobat diferent és que l'any passat no fèiem tantes hores com ara. El que he trobat jo de diferent és treballar amb l'ordinador. El que trobo més diferent són els horaris. El que trobo més diferent és la gent perquè, per exemple, els professors a l'Erampunyà són menys i aquí al Calamot són un muntó. Aleshores pues, no et pots encarinyar tant, però es pot fer amics d'ells igualment. He trobat molt diferent que aquí tenim una cantina i a sobre tenim paninis només per €1. El que més ha canviat per mi ha sigut que els horaris han canviat i les assignatures s'han fet més difícils. També ara fem optatives, que són com classes extra que són bastant guais, que fem tallers i coses. El que més ha canviat entre primària i secundària han sigut els horaris, perquè abans sortíem del col·legi a les 4:30 i ara a les 2:30 ja estem sortint cap a casa. I també pel tema dels deures, que ara posen molt més, així que prepareu-vos. Per mi el que més ha canviat ha sigut que les classes són molt més grans i que tenim molts professors. Els professors han canviat molt perquè abans si un nen s'encontrava mal o els pares es queixaven, no els feien cas fins a pedir-s'ho moltes vegades. Ara, en aquest institut, si ho pedeixes una vegada o el nen es troba mal, els professors li atendran i l'escoltaran. El meu consell és que no s'agobieu i que l'any que ve intenteu ser sociables. El meu consell és que no s'estresseu i no deixeu els deures per l'últim moment. Yo lo que aconsejo para el año que viene es que no hagáis tanto roneo y poner a estudiar. Y poneros las pilas, pero ya. El meu consell per a l'any vinent és que escolteu molt a classe i no tindreu que estudiar quasi res. Jo el consell que us dono que sigueu molt bona gent perquè així obtindreu molts amics i li podeu fer la pelota al profe, com faig jo. I això. El meu consell és que si alguna vegada te sentes angoixat, malament o trist, pedeix-li ajuda als professors i els professors t'ajudaran. El meu consell és que mai tingueu vergonya. El consell és estudiar molt. El meu consell és practicar molts esports. Sí! El meu consell és sempre anar amb €1 de més perquè la comida està molt bona i jo la recomano molt, la veritat. El meu consell és que vinguis amb l'ordinador carregat i ben dutxat. Adéu! ¡Hostia! ¡Que nos saltó una clave! Pues aquí está la Isa y le tienes que dar cada mañana los buenos días.